Que la doctora Carme Torres es licenciada en matemáticas, doctora en informática, profesora de investigación al Instituto de Robótica del CSIC y la UPC, y que ha publicado libros y artículos sobre modelos neuronales, visión por computador, inteligencia artificial y robótica. Está guardonada con el Premio Divulga del Museo de la Ciencia de Museu de la Ciència de Barcelona, el Rafael Capalans d'aquí de l'IEC, y la medalla de Narcís Montoriol de la Generalitat de Catalunya. Y ha publicado novelas como Pedra de Toc, que va ser Premi Pedra, primera columna, La mutación sentimental, que aquí, precisamente, esta imagen es la de la coberta del llibre, que va ser Premi Manu de Pedrolo, y después Premi Ictineu a la millor novela publicada l'any anterior, y también Miracles perversos, Premi Ferran Canyameres. Y a més dels volums de contes, contes en volums col·lectius com Els fills del capità Verne, Els científics i lletres ferits i el monogràfic especial número 13 de Catarsi. Y es también miembro de la Junta de la Sociedad Catalana de Ciencia Ficción y Fantasía. Y a la novela La mutación sentimental, que veiem aquí, doncs, ya va especular sobre la sociedad futura en què els robots personals han modificat el pensament, les relacions i els sentiments per millorar-los o empitjorar-los. Un tema en què la doctora Torres pot tractar amb més autoritat que ningú en la seva doble activitat de novelista i de científic en actiu en el camp de la producció de robots i d'estudiar la robòtica. Ja pensem que és robòtica, que és estudiar robots o fer-ne, amb això sí tot. Bé, tenim el privilegi de poder-la escoltar, precisament parlant de les qüestions que coneix més bé que ningú amb aquesta conferència, que es deia Confluència de Ciència i Ficció en la Robòtica Actual. Doncs endavant, Carme, gràcies. Gràcies, Antoni, per aquesta presentació tan amable i que, a més, em posa pressió perquè ara he d'estar a l'alçada de tot el que he dit. Però bueno, intentarem estar-hi. Primer que res, diré d'on vinc. El meu grup de recerca està a l'Institut de Robòtica Informàtica Industrial, que és un centre que depèn del CSIC, del Consell Superior d'Investigacions Científiques, i de l'UPC, la Universitat Politècnica de Catalunya. Som unes 100 persones i gran part de la nostra força de treball són els robots. Com veieu, doncs, tenim robots des de robots pseudo-humanoides, robots amb rodes, robots caminants, tipus com aranya, robots manipuladors, fins i tot tenim com un que és com una pilota de futbol per quan el Barça té problemes. Com que estem al costat, estem a 500 metres del Barça, doncs ja veieu que hi ha uns actuadors que permeten doncs, ficar gols si cal. La xerrada, pensava fer aquestes quatre parts. Primer, parlar de que cada vegada més els robots estan sortint de les fàbriques, diguem-ne, on estaven les cadenes de producció i estaran més com robots de servei en entorns humans. Llavors, això planteja tota una sèrie de reptes per a la recerca, pel que ens dediquem a la recerca, que explicaré. I fa que hi hagi una confluència cada vegada més gran amb els robots de ciència-ficció, perquè cada vegada més són robots això, socials, capaços d'interaccionar amb les persones, amb aparença humanoide, i que plantegen una sèrie d'implicacions socials i ètiques que també intentaré desglosar. Començant doncs, pel primer tema, això que deia, cada vegada més els programes de la Comunitat Europea, tots els programes de recerca, van més cap a robots, posar robots en entorns humans. No hi ha en cadenes de producció, de cotxes, etc., que és el que estem acostumats, sinó en entorns humans, tant per fer tasques, per exemple, de logística, de neteja, de reciclatge a les ciutats, com per fer vigilància i monitorització ambiental en boscos, agraris, etc. També com educació, és a dir, hi ha programes d'utilitzar robots en tasques educatives, tant aquests tallers que ara s'organitzen, que un grup de nanos no, munta robots i es presenten aquests concursos com la frase Lego League o concursos d'aquests, com també per entrenament doncs, per exemple, de metges per operar, etc. Hi ha tota una sèrie de robots que es fan per capacitació professional. I a mi el tema que m'interessa més, perquè és el que ens dediquem en el meu grup, és això, l'assistència a discapacitats i a persones grans que tenen mobilitat reduïda, llavors com assistir-los amb una mena de bueno, robots que són de fet com electrodomèstics una mica intel·ligents, els hi posaríem la marca, no? Que limitin o que amplifiquin les capacitats d'aquestes persones que tenen disminució. La robòtica assistencial és un camp molt ampli, hi ha molts prototipos, vull dir, no és res del futur, és una cosa que està aquí,
Veieu aquí un robot mainadera que es diu Wakamaru, que se n'han venut un munt d'unitats, robots que ajuden a vestir, això és més encara en desenvolupament, cadires amb un braç acoplat que permeten això no només desplaçar-se, sinó perquè de fet la cadira de rodes ja ella mateixa es pot considerar un robot mòbil, que augmenta doncs, això, la capacitat de mobilitat d'algú que la té disminuïda. Sinó també s'acopla el braç i aquest braç doncs, pot tant ajudar l'usuari a arribar a certs llocs que no arriba o, si està molt paralitzat, doncs, ajudar-lo a menjar, etc. Les tasques quotidianes. Aquí veiem com ajuda a veure. I aquí, doncs, clar, un robot a més pot tenir físicament molta força i ajudar en tasques de desplaçar malalts o persones això que no es poden bellugar. Llavors, com deia, clar, aquest pas de la robòtica industrial a la robòtica de serveis implica tota una sèrie de canvis en les prestacions dels robots. En general, els robots industrials són programats per persones expertes, mentre que aquests robots de serveis han de ser molt fàcils de programar per gent que no en sap, no? Gent que no ha après a programar mai i, en canvi, ha de poder instruir el robot en quines tasques ha de fer. A les fàbriques acostumen a estar engabiats per raons de seguretat, que no es pugui entrar en la zona on està funcionant un robot. Clar, si hem de posar-los en entorns humans, aquests robots han de ser intrínsecament segurs. No poden en cap cas doncs, fer mal a les persones. Es canvien els entorns molt predefinits i molt prefixats per als entorns humans en què els robots han de ser molt adaptables a tota mena de canvis. Un tema que a nosaltres ens interessa particularment és que la majoria de robots industrials treballen amb objectes rígids, de manera que només caracteritzant 3 graus de llibertat de posició i 3 d'orientació, si tens un model de l'objecte, doncs ja queda fixat on està. Clar, un objecte deformable, la roba, el paper, cables, doncs tenen un espai d'estats que és infinit, és a dir, es necessiten en principi infinits paràmetres per això, clar, planteja moltes dificultats i els entorns humans estan plens d'aquests objectes que no són rígids. Llavors aquí també hi ha un gran tema de recerca. Els robots industrials han de ser molt precisos en general, mentre que aquí és un avantatge, diguem-ne, que els robots en entorns humans moltes vegades la precisió no és tan important. Però, en canvi, és molt important que siguin tolerants a errades en la percepció o a soroll, que es diu en la percepció, i accions que no són del tot precises, no? Que realitzen els humans i no deixen sempre les coses de la mateixa manera. I, per últim, clar, aquí ja no hi haurà seqüències fixes, com en un programa, en una cadena de producció, doncs va repetint sempre el mateix, sinó que els robots han de tenir gran capacitat d'aprenentatge. En el meu grup, en particular, dintre de l'Institut, és el grup de percepció i manipulació, que, com deia, ens dediquem a posar robots en entorns humans, robots de manipulació. Per exemple, aplicacions que tenim són la logística hospitalària i domèstica, després l'autonomia de les discapacitats i gent gran. En particular, una de les aplicacions que tenim és ajudar a vestir a les persones. I després també tenim robòtica humanoide i educativa. Que tenim aquests petits humanoides, com deia, competeixen. Això és un projecte que sortirà després amb la Universitat de Karlsruhe, on veieu fent tasques domèstiques. I aquest és el meu grup, del qual estic molt orgullosa, perquè estem tots molt cohesionats, com veieu aquí, i també molt cohesionats en els nostres robots, que quasi no es veuen, però estan per aquí entremig. I que, com veieu, ja els agrada molt la roba en els nostres robots. Ja agafen aquí pel coll, aquí la bufanda... Doncs això, tenim una gran integració. Amb això passo al segon punt, que era quins reptes aquesta transició de la robòtica industrial a la robòtica de serveis, quins reptes planteja per la recerca. Eren aquests que us deia, no? Han de ser fàcils de programar, etc. Aniré delineant per cada un exemple tret del nostre institut. Començaré per aquest, que han de ser capaços de percebre i manipular objectes deformables. En particular, ens hem centrat molt en la roba, com us deia. Llavors, el que pretenem, moltes vegades, els robots que s'estan dissenyant per manipular roba, que té aquest problema que us deia de l'espai d'estats molt gran, és que per posar-los en una posició estàndard, per exemple, si volem plegar, imaginem que volem plegar una camisa, doncs, clar, i l'agafem de la rentadora, sortirà de qualsevol manera. Doncs el primer que hem de fer és manipular-la de manera que la tinguem estesa en una posició de referència. I llavors la seqüència de moviments ja és relativament fàcil.
Però clar, com la poses en aquesta posició de referència? L'enfoc estàndard és anar-la manipulant, no? Primer l'agafar-la per un lloc, llavors agafar per sota de tot i anar-la girant fins, per exemple, agafar-la doncs, per la part de dalt, no? Llavors estendre'l i llavors plegar la camisa. Nosaltres volíem evitar tot aquest regrasping, no? Tot aquest agafar i tornar a agafar perquè això és lent. I per això el que volíem és detectar parts dels objectes. És a dir, detectar els colls, detectar les mànigues, detectar la cintura, detectar les vores, per ja directament anar a agafar-lo per la posició que toca. Llavors, bueno, tenim una aplicació que és això, a partir de la roba posada de qualsevol manera i tenint una base de dades entrenada, és a dir, tenim una base de dades amb molts objectes, amb moltes objectes de roba, peces de roba entrenades, amb ja on està el coll, marcades, diguem-ne, el que farem és, ara us mostraré un vídeo, traient aquesta roba de qualsevol manera, anar a buscar, en aquest cas serà colls. I us ho explicaré mitjançant aquest vídeo. Que en aquest cas tenim això que dic, tot de roba aquí treta de la rentadora de qualsevol manera o de la secadora, millor dit, i el que anem a buscar és el coll per penjar, per fer una tasca. És a dir, no anem a determinar el model de la peça o anem a buscar les característiques de visió necessàries per poder fer la manipulació que volem, que en aquest cas és penjar. Començarem, utilitzem dos tipus d'imatge, imatge de color i imatge de profunditat. Bueno, aquí veiem el setup, tenim aquesta, això és el robot que utilitzem normalment, llavors, com deia, captem una imatge de color i una imatge de profunditat, que ara hi ha càmeres, la Kinect, per exemple, que ens dona ja la mesura de profunditat directament. Llavors el que fem és passar un detector de colls, que com que hem entrenat, troba on és més plausible que hi hagi un coll i ens fa com un mapa de probabilitat. Llavors posem uns quadrats i anem a buscar dintre del quadrat on està la solapa, perquè voldrem agafar-ho pel darrere de la solapa, no per qualsevol lloc del coll. Llavors hi ha un altre detector que detecta solapes i doncs l'agafarem per aquí i penjarem, com veureu ara. S'ha de dir que encara que hi hagin colors diferents, com que utilitza imatges de profunditat també, pot anar a buscar solapes de qualsevol color i en qualsevol posició i orientació. I llavors agafar-les adientment per poder-les penjar. Això ja dic, és un primer pas, després el que voldrem és plegar. No? De moment ens hem conformat amb agafar, imagineu, per endreçar habitacions, per exemple. No? Pot ser útil, l'habitació dels fills. Per exemple, quan la roba ja no està posada ni sobre una taula, està al terra. Aquí tenim un altre tipus de robot, això és en simulació, que, bueno, no en simulació, és la imatge captada per això que és un làser 3D que capta posició i orientació a l'espai, vull dir, capta el model de l'entorn, diguem-ne, que és el que veieu aquí, i llavors està equipat amb el mateix algoritme que va buscar una altra vegada els colls i aquí en comptes de penjar doncs el carrega i se'l posa aquí al darrere per portar-lo on sigui. És a dir, que també pot arreglar habitacions. El que ens agrada també és fer algoritmes que serveixen per diferents plataformes i en diferents entorns. No? Fem tot com building blocks, no? Per poder-los anar construint a partir d'ells. S'ha de dir que el nostre robot té tanta predilecció per agafar roba i endreçar que a vegades pot ser perillós per a alguns estudiants, perquè hi ha estudiants incauts que no ho saben i llavors els agafa pel coll. No? Com orientat a tasca. Eh? Això és important, que la visió que tenim és orientat a una tasca, endreçar l'entorn. Després, clar, hi ha un altre mòdul important dintre de la manipulació de roba, que és fer el seguiment en temps real. És a dir, una vegada ja la tenim agafat per un lloc, si la volem plegar o la volem manipular, hem de saber en cada moment en quina configuració està. Llavors, això es fa amb uns altres algoritmes. Veieu aquí que en temps real, pel fet de que té una textura, podem anar identificant com la configuració 3D de la peça de roba. Això sobretot ens serveix, aquí no està vestida amb una persona, però si volem vestir, hem de veure, la persona es belluga, en tot moment hem de guardar constància de en quina posició i orientació està la roba sobre la persona per continuar vestint-la o el que sigui. I no només tractem roba, també tractem altres tipus d'objectes deformables. En particular, hem tingut un projecte europeu que es diu Garnix, en què el grup coordinador
era un institut botànic d'Alemanya, de Jülich, en concret, que el que tenen són grans plantacions i volen determinar tractaments a donar a les plantes, per exemple, doncs els nutrients que els hi posen, l'aigua, la llum que reben, per tal d'establir quin és el millor tractament perquè les plantes creixin el màxim possible o floreixin el màxim possible. Llavors el que fan és disseny experimental, fan una filera de cada tipus de tractament i després treuen conclusions, clar. En tot això cal anar traient mostres a diferents estadis per veure en quin estadi de creixement estan. Les mostres tant poden ser mostres físiques, és a dir, extreure discs de les fulles de les plantes, com mesurar la clorofila. Hi ha una màquina, un aparell, que és aquest que veieu aquí, que normalment és manual, aquí està adaptat al robot, però és manual, i un becari, el becari de torn, cada 4 hores ha de passejar-se per totes aquestes fileres i anar fent les mesures. Com comprendreu, això és una tasca una mica pesada i no diria indigna del becari, però bueno, el becari millor que faci altres coses, no? Total, que en aquest projecte europeu es pretenia automatitzar aquest procés, de manera que fos el robot el que prengués les mostres. En particular, no es passejava el robot, sinó que el robot estava fix i hi havia una cadena, com una mena de cinta transportadora, que portava les plantes al davant i llavors feia les mesures. I aquí veureu que nosaltres vam desenvolupar tant l'eina, que això és la càmera, és una càmera de tant de color com de profunditat, que el que fa és determinar en quina fulla és bo prendre la mesura, perquè ha de prendre amb una fulla que sigui accessible pels bordes, perquè pugui accedir-hi, i també que tingui una configuració de les venes adequada, perquè no es pot prendre en qualsevol lloc la mesura, s'ha d'anar a prendre en un lloc específic. Llavors aquí veieu, aquí és en el nostre laboratori, doncs, que vam fer un munt d'experiments. Clar, les plantes, cada una té la seva tipologia, vull dir, tenen les fulles són diferents, llavors ha de ser capaç de trobar el model de la fulla, trobar una fulla que sigui apta per prendre la mesura i dirigir-se a ella. És a dir, hi ha una feina de purament de visió, d'anar a identificar quina és la millor fulla, quin és el millor punt per fer la mesura i després fer la planificació de la trajectòria per accedir-hi. Això per dir que tractem altres tipus d'objectes deformables també. Amb això he fet la il·lustració, diguem-ne, d'aquesta capacitat que deia que és important de percebre i manipular objectes deformables. Passo a exemplificar que siguin fàcils de programar, que això també ha de ser, és molt important. Tenim, com veieu, dos robots d'aquesta mena. Aquests robots tenen una particularitat, són molt diferents dels robots que estan en les cadenes de producció, perquè són molt fàcilment manipulables, com veureu. És a dir, no són gens rígids, són molt acomodaticis, compliant en anglès, i perquè tenen els motors a la base, llavors no pesen i estan compensats en gravetat, de manera que la persona els pot guiar i per guiatge programar-los. A més, són molt segurs per les persones. Llavors veureu com aquesta persona li ensenya la tasca de plegar aquesta samarreta, bueno, aquesta polo, no? I això, programem sempre per guiatge i fent demostracions. I el robot té uns algoritmes que es diuen d'aprenentatge per demostració. Veureu que és una tasca que fins i tot per les persones no és fàcil, perquè fer-ho amb uns moviments així coordinats, veieu que aquest té uns certs problemes de fer-ho, però acaba aconseguint. En canvi, bueno, aquest és el becari que realment està fent la tesi sobre això i per tant ha practicat molt i ho fa molt bé. I és ell el que entrena el robot. Però clar, entrenar el robot també és més complicat que fer-ho tu mateix, no? Perquè has de portar l'eina i és complicat. Llavors el que fem és, el robot per si sol pot anar exercitant-se. Hi ha una funció de cost que es va medint a veure com va progressant. En aquest cas la funció de cost és molt senzilla perquè, bueno, hi ha un sensor a dalt, hi ha una càmera, que és el que s'està veient, i el que ha de fer és estar dintre d'un quadrat, de manera que les mànigues no surten. Hi ha una funció de cost molt senzilla i veieu aquí sota que va millorant. Això sí que no m'ho esperava. S'ha penjat la presentació, però bueno, no passa res. Suposem que la reprendrà d'on li digui. No sé a què ha sigut degut. Bueno, la haurem de tornar a veure. Però com deia això, la funció de cost ve de que hi ha una càmera a dalt i es pot plantejar la que es vulgui. En el futur fins i tot volem que la funció d'aprenentatge s'aprengui. Ara no, ara li donem. No? Li diem això, que per exemple ha d'estar dintre d'un rectangle i llavors el que fa és que
vist el moviment que ha de fer, que és un moviment dels dos braços coordinat, doncs fa petites variacions al robot i mira a veure si li queda millor o pitjor. Sí, sempre pensem que el temps del robot val menys comparat amb el temps de la persona. Llavors la persona li ensenya una primera tasca i la persona se'n pot anar a dormir i li va al robot, ves exercitant-te fins que ho facis bé, no? Llavors el robot pot anar fent i amb un algoritme que es diu de Learning from Demonstration i de Reinforcement Learning, aprenentatge per reforçament, doncs va aprenent, va millorant i veieu que realment va millorant. Aquest mateix tipus d'aprenentatge per demostració l'hem fet servir en altres entorns, aquí no és amb objectes deformables, sinó és allò que ens passa, no? Que ens comprem una taula IKEA i l'hem de muntar i una sola persona a vegades costa, no? I necessitem un manobre que ens l'aguanti, que ens la fixi per quan enrosquem la pota, per exemple. Llavors volem que aquest tercer braç, no? En el muntatge, en el bricolatge, doncs sigui el robot. Llavors aquí veurem un exemple que és muntar precisament una taula en què les potes s'han d'enroscar, no sé per què passa això, no m'havia passat mai, però bueno, diguem que Murphy actua de nou, no sé per què, no sé si és, no sé, qüestió del canó o qüestió, no sé, on estàvem aquí. Bueno, el que veurem és com la persona, ara ho veurem en la fase de demostració, aquesta persona actua de professor i aquest és l'humà que vol ser ajudat. Llavors aquest el que fa és deixar que el robot estigui lliure mentre la persona es situa la taula on li convé més per poder enroscar bé, és a dir, se la posa en una posició ergonòmica i el manté fix quan comença a roscar perquè l'altra persona pugui roscar bé. És a dir, està ensenyant-li, aquesta persona està ensenyant al robot a mantenir-se rígid quan rosca això. Llavors, en execució, s'ha de dir també que aquí hi ha uns marcadors de visió i si el posa en el lloc que toca la pota, doncs el robot, com veureu, es manté rígid i permet que ell faci la tasca adequadament. Ara bé, si el robot... la persona intenta roscar en un lloc que no és adient, per exemple, ara el deixa fer perquè figura que no està roscant res, per tant, ha de ser acomodatici. I si intenta roscar-ho en un lloc que no és correcte, doncs el robot sap que allà no té que roscar-ho perquè no li han ensenyat que allà havia de roscar i, per tant, continua sent acomodatici. De la mateixa manera, si el posa de cap per avall, és a dir, tampoc no pot roscar i per tant el robot segueix comportant-se de manera acomodatícia. Això és per mostrar que també es pot ensenyar un robot a col·laborar amb una persona d'aquesta manera per demostració. El següent punt que intentaré mostrar és com el fem intrínsecament segur i adaptable a entorns humans. Això que deien, que ara ja no estan engabiats els robots, estaran entre nosaltres i per tant han de ser molt segurs per no fer mal. Veurem com aquest operari o aquesta persona li ensenya al robot com posar la bufanda en aquest maniquí, perquè el període d'entrenament es pot fer amb un maniquí i així la persona no li fa mal i quan ja han après llavors ho fan a la persona. Veureu primer això, que li ensenya una trajectòria, en aquest cas ja li ensenya bastant bé, per tant no cal que exerciti gaire, ja veureu que la fa bastant bé de seguida perquè li ensenya molt bé. Llavors el robot la practica una mica ell sol, fem servir el que posa aquí, no? El que es diu Dynamic Motion Primitives, que són parametritzades, és un sistema dinàmic parametritzat i llavors la cerca per millorar es fa sobre aquests paràmetres, és una funció parametritzada. I llavors així només busca el voltant de la correcta. I ara veurem com li posa en el becari que ha fet el treball, que veieu que se'l mira, el destorba i el robot continua amb la seva tasca, ell va fent la seva tasca, però no s'impacienta si el destorba, ni li dona cap cop, veieu que el va incomodant, el va destorbant, que un robot amb una cadena de producció el que faria és que si l'atures, en el moment que el deixes, dona com una mena de fuetada molt forta i pot fer mal.
En canvi, aquest no, aquest simplement es queda allà, no? I quan el deixa diu, bueno, continuo fent la meva tasca. És a dir, és persistent en la seva tasca i al mateix temps és segur per la persona. No explico com es fa el control, però si algú està interessat, com dèiem després, a la visita a la biblioteca, doncs em podeu preguntar i us ho diré. I l'últim punt que volia exemplificar és aquest de que el robot ha de ser tolerant a percepcions sorolloses i accions imprecises, perquè clar, els entorns humans és això, resta mai sempre col·locat igual i la percepció del robot doncs, doncs això té soroll a vegades. Per tant, han de tenir gran capacitat d'aprenentatge. Això ho exemplificaré amb un projecte que vam fer juntament amb la Universitat de Karlsruhe. Això és una instal·lació que tenen muntada allà, que és una cuina en què bueno, hi ha els electrodomèstics i tot, que després veureu, i ells han dissenyat aquest humanoide que té rodes, no té cames, i el que és interessant és que té un cap amb quatre càmeres. Per què quatre càmeres? Doncs perquè la visió és estèreo, però en comptes de tenir visió de fons o visió perifèrica i visió focal com tenim nosaltres, que nosaltres constantment el nostre ull s'està acomodant a veure de lluny, veure de prop, inclús quan estem focalitzant veiem el que està passant al voltant, clar, pel robot anar fent zoom doncs és costós, o per les càmeres. Llavors el que s'acostuma això a fer és posar quatre càmeres, dues enfoquen perifèricament i dues enfoquen focalment. A més, té uns braços articulats amb molts graus de llibertat, en concret les mans veureu que tenen 18 graus de llibertat, és a dir, tenen molts motors petits per activar cada un d'aquests graus de llibertat, i aquí el que exemplificaré és que ja ha pres figura una sèrie d'objectes i aquest operari el que li està dient és dona'm el got verd. Això té so, però ja li dic que no calia posar-ho perquè per dir això no cal. Llavors el robot mira entorn, busca on està el got verd i li dona. Això, diguéssim, l'aprenentatge dels objectes a caracteritzar-los és relativament senzill, en aquest cas doncs, és una determinada forma amb una determinada color i orientació, el difícil és la manipulació. Aquí és una altra de les tasques que es va demostrar en aquest projecte, que es deia Paco Plus, que és posar, el que fèiem era d'esperar a taula i posar les coses al rentaplats. És molt útil això, eh? Llavors, el primer que ha de fer el robot, que veieu que encara té uns moviments bastant ortopèdics, és molt lent, però el primer que ha de fer és obrir el rentaplats, llavors anava agafant les coses i les anava col·locant-les bé, que és una cosa que també anava aprenent. Inicialment no les col·locava massa bé, però després anava optimitzant l'espai, diguem-ne, per col·locar-lo bé. Veieu que es pren el seu temps, però el que sempre dèiem és que de moment l'únic que volíem era exemplificar que les competències les havia pres i que més, això que deia abans, no, que el robot té tot el temps del món per quan treu la taula de sopar, nosaltres després ens anem a veure la tele, llegir o el que sigui, i ell té tota la nit per endavant per anar fent. Bueno, aquí li deia que posés aquest objecte al rentaplats, el robot el posarà, us ho estalvio, perquè ja imagineu que va bé. Ara veieu la complexitat d'això, la coordinació, visió, moviment, també és important, no? Hand-eye coordination és important. I, bueno, sí, no explico més perquè si no arribaré als altres punts. Però, com deia, podeu preguntar-me després. Amb això us he fet una mica de panoràmica d'on estem en la investigació en robòtica assistencial. Això aquí a casa nostra. Vull dir, clar, podeu suposar que hi ha laboratoris que estan una mica, no diré que gaire més avançats que nosaltres, perquè nosaltres considero que fem recerca molt puntera, però clar, hi ha laboratoris a Japó i als Estats Units doncs, que tenen més mitjans i que, diguéssim, el robot els hi va una mica més de pressa que el de Karlsruhe. I el que haureu vist és que, clar, el sortir els robots de les cadenes de producció i estar en entorns humans, doncs s'apropen molt als robots de ciència-ficció que hem imaginat, o que Asimov ja va imaginar i que tots hem anat imaginant després. I això, clar, la comunitat robòtica cada vegada és més conscient de que altres han pensat abans en tots aquests temes que ara es comencen a suscitar, perquè, clar, al veure que els robots estan en entorns humans, doncs els investigadors ens comencem a plantejar qüestions ètiques, de dir fins on hem de dotar els robots, per exemple, d'autonomia, fins a quin punt han de tenir capacitat de decisió, fins a quin punt han de prendre decisions, per exemple, pels malalts, no estan cuidant malalts,
fins a quin punt els hi han de facilitar tant les coses que el malalt ja pràcticament no faci res, no prengui ni decisions sobre la seva pròpia salut, o no, o han de deixar que el malalt decideixi on vol anar, què vol fer i de més. No? Vull dir, se susciten un munt de qüestions ètiques que, clar, la ciència-ficció ja està tractant des de fa molts anys. Llavors, l'últim, no l'últim, sinó l'any 2013, hi ha un congrés mundial de robòtica que es fa cada any, que es diu ICRA, International Conference on Robotics and Automation, que va tenir un fòrum, per primera vegada, específicament dedicat a això, a la confluència de la robòtica amb les humanitats. Es van fer tota una sèrie de xerrades amb experts de ciència-ficció, amb novel·listes, hi va anar un que fa pel·lícules de ciència-ficció, hi va anar el Marcelí Antúnez, com representant de persona que ha treballat en tecnologia en les arts, i va ser una discussió molt, molt interessant, que part de la discussió està penjada a la web, si teniu interès. Però vull dir amb això que la consciència dels robòtics comença a obrir-se a aquestes qüestions ètiques i a la confluència amb la ciència-ficció. De fet, una mica abans, crec que va ser en Jordi Font Agustí, que em va fer veure que hi havia aquest projecte de Tomorrow Project, que Intel va demanar a 4 escriptors de ciència-ficció que fessin 4 relats relacionats amb les seves tecnologies. Intel fa, no només fa tecnologies de sensors, fa tecnologies de fotònica, fa tecnologies diverses de nous materials i d'ordinadors, i els hi va encarregar cada un que, com projectés en el futur, futurs usos de la seva tecnologia, posats en un context de ciència-ficció. Això va tenir molt èxit, es va fer una primera divulgació d'aquest projecte i arran d'això doncs, se n'han fet diversos, i s'ha copiat en molts llocs de gent que fa relats sobre tecnologies de diferents empreses. Amb un altre projecte encara més antic és de la Universitat de Carnegie Mellon, que tenen el que es diu el Robot Hall of Fame, que cada any fan com una mena dels premis Oscar, però de robots. És a dir, plantegen quins són els nominats, els millors robots, tant de ficció com reals, que s'han fet aquell any, que s'han fet o que han aparegut o que s'han fet famosos. No us cansarem tots, però us ensenyo alguns. El 2003, els que van tenir el premi van ser d'Unimate, el robot Puma, que és el més antic robot comercial, el R2-D2 de la Guerra de les Galàxies, el Pathfinder, veieu que és robots de ficció i robots reals, i el HAL, perquè també són això, intel·ligències artificials també entren. El 2004, doncs, el C3PO, aquest és el robot Shaky, que és de la Universitat de Stanford, que també va ser un dels pioners, diguem. L'Astro Boy, perquè els còmics també entren. El robot de Planeta Prohibido, Robby, i l'Asimo. El 2006, el d'intel·ligència artificial, el de Metropolis, la Marí, els robots de Sony, els Aibo, aquest és un robot Scara, també va ser molt... I jo sempre hi ha un robot... Ah, perquè això és obert, qualsevol pot nominar el robot que vulgui. I jo diverses vegades he nominat un robot que vull que surti i no surt, que ara veureu quin és, perquè a mi em té el cor robat, que és el Johnny Five, el número 5 de curt circuit, de short circuit. Jo trobo que és un robot maquíssim i no hi ha manera que el nominin. Però bueno, algun dia me'n sortiré. El 2012, que va ser l'última edició, perquè no sé per què el 2014 no n'hi va haver, i ara tornen a obrir-ho, va sortir el Wall-E. Ara han fet categories, a més. Ara hi ha la categoria entreteniment, que va sortir el Wall-E, la categoria d'educació, que va sortir el robot Nao, que és aquest humanoide que ara està a tot arreu. Després hi ha, aquest és el que va fer les tasques d'ajut a Fukushima, que ara no me'n recordo, es diu Packbot, que és d'una empresa que es diu iRobot. I després, per mi, l'estrella, sens dubte, és aquest robot de Boston Dynamics. No sé si l'heu vist en funcionament, ara us l'ensenyaré. Per mi és una meravella de la tècnica, perquè veieu que és un quadrúpede que pot portar una càrrega, bueno, té una mica d'objectius militars, això no m'agrada, però bueno, la tecnologia és molt maca. Veieu que pot portar una càrrega molt superior a ella i s'adapta a terrenys absolutament abruptes i veieu que i fins i tot, fixeu-vos que això, fins i tot animals caurien. Doncs amb aquesta patada immensa, en un lloc que està glaçat, que per tant rellisca, és capaç de mantenir l'equilibri.
És a dir, és una virgueria de la mecànica i el control, aquest robot. Que es diu Big Dog, perquè bueno, té una certa forma de gos. Com podeu pensar, per això que deia, mireu com rellisca i es recupera, i això és glaç, el que hi ha a terra, i malgrat tot aconsegueix mantenir l'estabilitat. Això ara l'estan fent amb un humanoide que es diu Atlas, que també està tenint molt èxit, i que aquesta companyia, com no, qui l'ha comprat? L'ha comprat Google. I ara Google està fent un humanoide amb aquestes prestacions. Que, bueno, doncs, bueno, això que diu aquí, no? Que el que pesa és 235 lliures, però pot portar 340. Vull dir, això és molt remarcable. Bé, llavors, en aquest fòrum que us deia que vam fer en el Congrés ICRA el 2013, es van fer una sèrie de preguntes que havíem de contestar. Una era com afectarà la creixent interacció amb robots a la nostra identitat individual, a la societat i al futur de la humanitat. És a dir, eren qüestions ètiques així una mica potents. No? Hi ha alguna manera de predir aquesta evolució? És a dir, és predible l'evolució tecnològica? I si es pot predir, podem conduir-la, guiar-la cap a on volem anar? Llavors, en particular, jo vaig fer un treball conjunt amb un grup de la UOC d'Humanitats, en concret amb Francesc Ballester, sobre aquest punt, sobre si es pot predir aquesta evolució. I clar, vam topar amb un munt de dificultats metodològiques. Això sempre els filòsofs, quan es posen a parlar això de predir i utilitzen doncs, les seves metodologies, per exemple, doncs, una de les dificultats és que apareixen usos imprevistos de qualsevol tecnologia. Això és comú a totes les tecnologies. Que no, l'evolució tecnològica és molt difícil de predir, perquè apareixen usos imprevistos, com per exemple el mòbil va ser dissenyat per propòsits comercials, per que les persones desplaçades es poguessin comunicar, no, els operaris, i en canvi avui en dia bueno, ja veieu com s'utilitza el mòbil, no? Que el 90% de fet és, anava a dir, palla, no? Es diu coses que no porten gaire enlloc. Després hi ha, clar, les limitacions del llenguatge per descriure el futur. No tenim paraules per descriure el que passarà amb la tecnologia en el futur. Ja Heidegger deia que és a través de la tecnologia que percebem el mar com navegable. Abans la paraula navegable no tenia sentit si no sabíem navegar. I el que també és molt sabut, no? Que no es pot estudiar la tecnologia al marge del context sociocultural. És a dir, sempre doncs, hi ha la construcció social de la realitat, la present i la futura. Llavors, dit això, clar, llavors, què ens queda? No? Llavors, vam dir, doncs, recórrer a la ciència-ficció. El que podem fer, ja que no podem predir cap on anirem, perquè és molt difícil, podem imaginar diversos escenaris possibles, no? Diversos escenaris, i escollir, si més no, amb ideal, cap on volem anar. És a dir, els científics, no? Podem desenvolupar robòtica en molts sentits. El mercat ens porta cap on vol, però bueno, potser una certa capacitat de decisió tant dels científics com de la societat existeix. Llavors, per això és molt bo tenir diversos escenaris per poder debatre i triar. No? I jo crec que és molt pertinent una xerrada que va fer el Neil Stephenson, que veieu aquí, que es deia Innovation Starvation. Ho va dir a la Universitat d'Arizona, precisament, em sembla que era la inauguració de curs. Va venir a dir que, bueno, que els científics, era molt provocatiu, ell sempre és molt provocador, va dir que els científics havien perdut la imaginació, que ja els projectes no eren com els d'abans, de l'exploració espacial, de l'invent del microprocessador, que ara tota la ciència era incremental i poc interessant. I per això li deia Innovation Starvation. I llavors deia, el que hem de fer és juntar escriptors o autors de ciència-ficció, artistes en general, gent visionària, amb científics i fer equips multidisciplinars. Va tenir la fortuna, perquè bueno, deia això no? Que poso aquí, de que la ciència-ficció no només pot donar idees per innovar, sinó que a més ens pot donar aquestes imatges que volem, aquests escenaris de com la tecnologia es pot integrar en la societat, en una economia, etc., en la vida de les persones. Va tenir la fortuna de que el rector d'aquella universitat va ser molt sensible al que li estava dient i va crear aquest centre, Center for Science and the Imagination, que està en funcionament actualment.
podeu buscar-ho a la web, hi ha un munt de projectes d'això que junta científics de tota mena, vull dir, hi ha físics, hi ha químics, hi ha, jo que sé, biòlegs, hi ha tecnòlegs, hi ha amb artistes, dissenyadors, pues això, escriptors de ciència-ficció. Ell en particular té un que es diu Hieroglyph, com jeroglífic, i bueno, desenvolupen això, idees com molt novedoses o que sembla en principi que poden ser impossibles, intentar veure si són possibles o no. Una de les primeres idees que recordo era llançar els coets no des de terra, sinó des d'una torre de, per exemple, 20 quilòmetres. Llavors, veure quines eren les dificultats, si era possible, si no, etc. Bueno, jo trobo molt interessant tot això. Bueno, amb això us he tractat una mica que estan confluint aquests dos mons. El món de la recerca, almenys en robòtica i ciència-ficció, doncs, estan confluint. I centrant-me més ja en les qüestions socials i ètiques, doncs, en aquests fòrums les discutim, no? I sempre, clar, el tema militar, per exemple, és el tema estrella, no? Killer robots, si poden haver armes de destrucció automàtiques en el sentit de que no estiguin comandades per cap persona, no? Ara actualment, bueno, hi va haver un congrés d'intel·ligència artificial a Buenos Aires, el mes passat, en què es va fer un manifest que podeu trobar a la xarxa si busqueu Killer Robots, sortirà aquest manifest, en què tota una sèrie d'investigadors s'han manifestat en contra, no? de que es desenvolupin aquestes eines de destrucció massiva sense el control de les persones. Però bueno, hi han també tots els defensors d'això, perquè diuen que doncs, clar, pot salvar vides. La seva argumentació és que en els robots se'ls pot posar unes regles que els impedeixin, per exemple, destruir objectius civils, per exemple, no? Que no puguin disparar sobre escoles, no puguin disparar sobre hospitals, no puguin disparar, pues, això, a civils que van pel carrer, com en canvi un soldat en un moment de pànic doncs és capaç de fer qualsevol bestiesa, no? Doncs això, que els robots no tindran pànic. Clar, un sempre es pregunta molt bé aquestes regles, però com discriminaran un hospital d'un altre tipus d'edifici? Home, en general sí, però sempre hi ha errades. Vull dir, l'errada en els programes informàtics mai es pot descartar del tot, no? Que no vol dir, ja dic, que l'humà també la pugui fer. Bueno, és un tema de debat molt ampli. Després hi ha tots els temes aquests de responsabilitat civil. Ara amb els cotxes aquests automàtics, no? Que Google ja està posant en funcionament, doncs és un tema que ha agafat molta actualitat, de dir, bueno, molt bé, aquests cotxes tenen un accident, qui se'n fa responsable? Se'n fa responsable el que el va dissenyar, la companyia que l'ha venut, l'usuari que l'ha comprat, qui és el que controla? Llavors, clar, hi ha els que defensen que el que s'ha de fer és, pues, assegurar-los i que pagui l'assegurança, no? Però bé, bueno, al millor doncs, tenen això que dèiem, errades, no? I tot això s'ha de legislar i tenir en compte. Una altra qüestió d'aquestes molt globals és la fractura digital que totes aquestes tecnologies introdueixen, perquè evidentment, clar, el primer món, alguns del primer món hi tenen accés, però la immensa part de la ciutadania i ja no diguem del tercer món, doncs no té accés a aquestes tecnologies. Llavors això crea una barrera, un gap, no? Una fractura. Aquests són grans temes, molt interessants, però clar, com que el meu grup es dedica a la robòtica assistencial, estem més preocupats per això, perquè la robòtica assistencial, doncs, el que passo aquí, difereix d'altres tecnologies perquè, a més de tots aquests problemes que tenen, entra a l'esfera dels sentiments, no? Llavors, això, clar, altres electrodomèstics podem pensar, no?, que les persones estan com molt unides en el seu cotxe o en el seu mòbil, però mai tindran l'efecte que potser un nen tindrà per aquest company de jocs que té una aparença com de dibuix animat, no? que li somriu quan juga amb ell, que juga el que vol amb ell, que l'ajuda amb tot i que bueno, clar, és el seu amic, no? Llavors, aquest sentiment de proximitat doncs, és com si diguéssim nou en el camp de la robòtica. I se li ha de parar atenció. En particular, a mi m'agrada molt destacar que hi ha dos tipus de vincles possibles amb els robots. Les retines artificials, els vestits sensoritzats, els exoesquelets, la telepresència, els robots de telepresència que ara també estan molt de moda, els robots de serveis, els podem pensar com
amplificadors del nostre cos, no? Com pròtesis que amplien la nostra autonomia, que amplien les nostres capacitats. I en aquest sentit, en general, aquest tipus de pròtesis les veiem molt positivament, perquè, això que deia, no ens disminueixen, sinó al revés, ens enriqueixen, no? Ens amplien. Que és el que passaria amb els robots, per exemple, que ajuden a operar en els cirurgians, que els amplien el camp de visió i llavors augmenten molt la seva destresa pel fet de que el cirurgià doncs, a lo millor fa una incisió molt gran i el robot la miniaturitza, de manera que augmenta molt les prestacions del propi metge. És a dir, tot això que amplifica les capacitats humanes doncs, és en general molt ben vist. Després hi ha l'altre tipus de robòtica, no? La de que conviure amb majordoms i mainaderes artificials, estudiar amb professors robòtics, compartir treball i oci i afecte amb humanoides, ens potenciaran l'intel·lecte i els nostres hàbits socials o ens els disminuiran, o els minvaran, perquè com que el robot ja ho farà tot, nosaltres ja no farem res, ja no caldrà ni que ens comuniquem entre nosaltres, no? O també la possibilitat de que en creïn de nous, que en creïn noves habilitats, noves capacitats mentals, igual que els ordinadors ara diuen, no?, que augmenta molt el multitasking, els joves doncs, són capaços d'estar parant atenció en moltes coses alhora. En canvi, potser la gent més gran no tenen aquesta capacitat. Vull dir, que aquestes tecnologies, això, hi ha perills, però també hi ha grans oportunitats d'aprendre coses noves. Però bé, són coses a debatre i discutir. I com deia, cada vegada més la comunitat robòtica està molt interessada en aquests temes. Per exemple, una revista científica que es diu Interaction Studies, en el 2010 van fer un número monogràfic dedicat a les mainaderes robòtiques. Molt interessant, bueno, jo el vaig trobar molt interessant, dos investigadors que es dediquen molt a això, que són Noel i Amanda Sharkey, són marit i muller, van fer un article molt provocatiu dient que s'havia d'anar molt en compte amb les mainaderes robòtiques perquè podien, per exemple, fer desaparèixer la capacitat d'empatia en els nens, no? Perquè si els nens sempre estaven en contacte amb mainaderes robòtiques, que clar, que els hi feien jocs educatius, que els hi feien el que sigui, però mai necessitaven com posar-se en el lloc de l'altre, com farien amb un nen, no? Que un nen real, que seria, bueno, pues ara anem a jugar a futbol perquè tu tens ganes de jugar a futbol, després per favor juguem a parxís perquè jo tinc ganes de jugar a parxís, no? Negociem, o bueno, simplement posar-se en el lloc de l'altre doncs, quan es fa mal o quan saber viure en la pell de l'altre. Clar, si estàs amb un robot que constantment et dona tot el que necessites, que et malcria, doncs no aprendràs això, no? Bueno, feien moltes consideracions d'aquest tipus i amb moltes dades extretes d'estudis sistemàtics, eh? Per exemple, també hi ha molt treball amb nens autistes, perquè clar, com que el robot no es cansa de repetir els mateixos gestos, les mateixes coses, s'han utilitzat molt amb nens autistes per intentar millorar les seves capacitats socials. Llavors hi ha molts que els defensen, eh? I altres que no, que són detractors. També llavors els comparen amb els dofins, han sigut utilitzats en el mateix sentit. Llavors diuen, bueno, quina diferència hi ha entre un dofí? Bueno, llavors hi ha gent que pensa que sí, hi ha gent que no. Hi ha tot un debat, no? El que em va agradar d'aquest article va ser que hi havia molts dels temes que proposava, de fet havien sigut tractats amb relats clàssics. En particular, per exemple, plantejaven el tema de si protegir o donar llibertat al nen. Que bueno, l'Isaac Asimov, en el seu conte Robbie de Jo Robot, planteja una nena que té una mainadera robòtica que es diu Robbie, que la cuida constantment. I hi ha un moment en què, bueno, perquè planteja un debat molt maco pel meu gust, en què la mare està molt en contra de que tingui aquesta mainadera robòtica. En canvi, el pare li agrada molt, no? Llavors, perquè li diuen tant que la nena no s'adona que és mecànic i li està agafant efecte, que el pare diu, bueno, doncs la portaré a on fabriquen a tots aquests robots i que ho vegi, que vegi que n'hi ha molts i que llavors la porten allà. I bueno, es produeix un problema de que la nena està a punt de ser atropellada per una màquina. I llavors els pares, clar, bueno, s'esgarrifen perquè no tenen temps d'anar-la a salvar, però en canvi el robot és molt ràpid i la salva. Llavors, clar, bueno, a la Simov li agraden molt els robots, no? Llavors defensa això, no? La capacitat positiva del robot. I amb això doncs, queden tots molt contents de que el robot ha sigut útil. Bueno, doncs això es plantejava aquí, després el Philip K. Dick en el seu, té un robot, un conte que es diu Mainadera, Nani en anglès,
i que planteja molt divertidament si són animats o inanimats els robots, perquè quan em sembla que és un nen en aquest cas, quan el nen parla de la mainadera o es dirigeix a la mainadera, li parla com she, no? Tota l'estona se li dirigeix com amb sexe. En canvi, quan parla el narrador, li diu it, no? I bueno, és curiós com ho fa. I bueno, després el Bradbury té un conte que es diu I Sing the Body Electric, que es mor l'àvia d'un nen i llavors li posen una mainadera robòtica. I aquest nen té molt afecte per la seva àvia que s'ha mort i tal. I primer no vol de cap manera la mainadera aquesta, no li agrada gens. Però a poc a poc se'n va donant, perquè li diuen i tal, de que no li desapareixerà mai aquesta mainadera perquè és immortal. Caram, tu, al nen li agrada això. Així no em quedaré sense, no? I després, que sempre li diu la veritat, mai l'enganya, perquè, bueno, figura que està programat per això, no? Llavors, bueno, com li agafa afecte, i aquí hi ha tot aquest tema, no? Si els robots seran més lleials, que no tenen aquesta capacitat de mentir, de figurar, bueno. Jo vaig fer un escrit, de fet, un article en aquest número monogràfic, això dient les capacitats ètiques de la ciència-ficció, no? De com ens permet anticipar aquests dilemes ètics que se'ns estan plantejant ara. Amb aquesta anticipació, bueno, acabo de parlar, no, de com el conte aquest Robbie anticipava alguns dels dilemes ètics que tenen lloc ara amb les mainaderes robòtiques. Igualment, sabeu que aquest és un professor de la Universitat d'Osaka que es diu Ishiguro, i que ha dissenyat un robot que és idèntic a ell, que és aquest que tenim aquí. Ara ja no només és, ell ho va fer, això fa 7 o 8 anys ja. I la idea és que dona classe, ell viu a 100 quilòmetres de la universitat. Llavors asseu en el seu robot allà a l'aula i ell es queda a casa. Es posa tota una sèrie de sensors, aquí em sembla que no els tinc posats, però ell es posa tot de sensors i és ell que dona la classe a distància. És com una teleoperació, però sofisticada, perquè clar, el robot, doncs, té la seva expressivitat, belluga les mans, pot veure els deures o el que sigui que li porten els alumnes, pot interaccionar amb els alumnes molt millor que un vídeo, no? I ell, a més, rep tota aquesta informació i pot contestar, vull dir, és interactiu, és una telepresència millorada. Ara hi ha com 7 o 8 rèpliques. Ell ha replicat la seva filla, el seu gos, la seva assistent, tothom els té replicats. Però hi ha també professors europeus que s'han replicat amb ells mateixos i són, aquí encara es veu una mica de diferència, però són bastant indistingibles. S'ha de dir que aquest home ho porta tant al límit que, com que ara ja havien passat anys i el robot es mantenia igual i ell anava envellint una mica, s'ha fet cirurgia estètica per estar igual que el seu robot. Això és cert, no és ciència-ficció. S'ha fet cirurgia i per estar sempre com ell, com el robot. No sé si heu vist la pel·lícula Surrogates, o que aquí es va traduir Els substituts, que planteja exactament aquest tema. De fet, surten imatges d'ell, perquè figura que s'han inspirat en el que la tecnologia del passat, que és aquesta, i ja planteja una societat futura en què tothom té el seu assistent. De manera que les persones ja no surten de casa, es queden a casa posats amb tots aquests sensors, i van maniobrant i controlant el seu robot, que és el que té les experiències en la realitat. Llavors, tot, és que ho fan tot, van a la feina, condueixen, tot, de manera que s'eviten, per exemple, totes les infeccions, perquè clar, com que tothom està a casa, doncs no agafen infeccions, no tenen accidents de trànsit, vull dir, és molt còmode, però clar, la pel·lícula planteja l'extrem, no?, de que les parelles també es relacionen a través dels seus avatars, perdó. I ja tota la vida és així, és simulada. Jo, la pel·lícula és del Bruce Willis, per tant també té una part d'acció i tal, però a mi em trobo que està molt bé perquè el tema està ben plantejat. Llavors, hi ha molta ciència-ficció actual que planteja aquesta relació amb els robots, no? On, això que dic, no? Que quin tipus de persones esdevindrem si ens relacionem cada vegada més íntimament amb robots, no? Com ens afectarà la humanitat, no? Com serem en el futur. Bé, clar, això ens canviarà segur, perquè a més el que es pot fer es farà, per tant tindrem robots de tota mena i ens aniran canviant, no? Vull simplement unes pinzellades de ciència-ficció actual que tracten aquesta relació íntima amb els robots. Una és Frank and the Robot, no sé, o Robot and Frank, aquí s'ha traduït com
Un amigo para Frank. Trobo que a mi m'agrada molt aquesta pel·lícula pel fet de que és molt creïble. És a dir, el robot actua molt literalment, és un robot que s'assembla a la Simo, el que hem vist d'Onda, i ell el que li diuen fa, vull dir, molt, clar, té més prestacions que les que té ara, perquè pot fer el menjar, pel, li regalen la idea, no diré tot el desenvolupament perquè llavors perdria la gràcia, però és un senyor gran que és vidu i que cada vegada es cuida menys i els seus fills no se'n poden cuidar i llavors li regalen un robot, que és com una mainadera, no un robot assistent que li farà pues, això, les feines de la casa, li netejarà la casa que la té feta un desastre, li fa el menjar, li farà companyia. I inicialment el senyor aquest doncs, no el vol de cap manera perquè li invadeix la seva intimitat, està xapat a l'antiga, diguem-ne, i no vol ni sentir-ne parlar. Però bueno, el robot amb la seva literalitat a poc a poc se'l guanya i no desvello el què perquè té molta gràcia la professió de la persona aquesta. Una altra que, bueno, això és no és una pel·lícula, és una novel·la que recomano, em sembla que ara la faran en pel·lícula per això, no sé si l'anaven a estrenar en breu, que aquí s'ha traduït com La xica mecànica. Sí, oi que fan la pel·lícula ara? Sí, sí, en va parlar ella. Exacte, la sessió d'ahir de la tarda en va parlar la Saba. Bueno, hi ha una relació també, vull dir, la novel·la és molt més àmplia que el tema robòtic, però a mi em va agradar molt, que ja ho vaig dir la sessió d'ahir, que hi ha una, la noia mecànica aquesta, que està dissenyada per servir, com tots els robots, els han dissenyat per servir al Japó, i quan ja la desestimen, perquè ja no serveix, ja s'ha fet vella i està per llançar, agafa consciència de que ha sigut dissenyada per servir. I això, clar, li crea com una mena de trauma, no? De saber que bueno, ell es pensava, no, o no sé què es pensava, però per això desenvolupa consciència de que no és lliure, diguem. I llavors, clar, tota la seva d'això és com alliberar-se d'aquesta esclavitud de que naturalment tendeix a servir. Un altre que això és una short story, és un relat que us recomano molt, que va de mascotes, d'això, mascotes, en aquest cas són d'informàtica, És The Life Cycle of Software Objects del Ted Chiang, que té uns comptes magnífics que avui tu em feies referència, que bueno, planteja això, que agafen les persones afecte per les seves mascotes, però les mascotes primer que les deixen de mantenir, no? És un software com un altre i llavors es deixa de mantenir. Llavors què es fa amb aquestes mascotes que queden obsoletes? Després bueno, tenen drets aquestes mascotes, els maltracten, bueno, està molt bé i és molt àgil perquè molt és diàleg i està molt bé. Una altra Eva que també fèiem referència en la sessió anterior, que aquesta és una pel·lícula feta aquí, és una pel·lícula catalana que també planteja, aquí ja és una relació més futurista, d'un robot que és de aparença humana i també bueno, que té unes característiques que tampoc no desvetllaré perquè llavors desvetllaria la trama. D'aquesta novel·la i d'aquesta pel·lícula diria que la trama està bé, sí, sí. La trama està bé, però per mi l'ambientació és magnífica, em va agradar moltíssim. Està molt ben trobat, hi ha un gat mecànic, és una virgueria, hi ha bueno, moltes coses molt boniques. Està molt ambientada al nord, amb un ambient fred, bueno, hi ha un laboratori del savi que ha fet el robot, que és aquest, és com una mena d'iglú, però bueno, molt, molt ben dissenyat. I no puc deixar de dir que jo també, aquí és l'espot publicitari, no, clar, jo com que treballo en robòtica i em plantejo tots aquests temes, doncs havia fet algunes xerrades sobre ètica de la robòtica assistencial i tal, amb un èxit relatiu. I llavors em vaig plantejar de dir, bueno, doncs jo també imaginaré com serà aquest futur que jo veig, no? amb la investigació que fem en el meu grup i en els grups amb què ens relacionem, cap on anem. I vaig fer aquesta novel·la que es diu La mutació sentimental i que això mostra un futur en què cadascú té el seu robot personal i alguns
diguéssim, l'han tunejat, perquè es poden tunejar doncs, perquè incrementi les seves capacitats, i altres, en canvi, doncs, es deixen com malcriar pel robot i els disminueix. Bueno, no explicaré la trama, però dir que quan ho vaig fer, llavors ha tingut molta més difusió que totes les xerrades d'ètica que havia fet en tota la meva vida, no? Perquè, i diria que científiques i tot, perquè bueno, hi ha molta gent interessada en aquests temes a la societat, no? Llavors, els clubs de lectura, les biblioteques, les societats en general, els centres cívics, constantment, les aules d'extensió universitària, tothom està molt interessat en aquests temes. I a més, com clar, són temes que es veuen, vull dir, el moviment gràfic en vídeos i tal, doncs això, jo crec que és un exemple de que es divulga molt bé amb ciència-ficció, molt millor que fent una xerrada acadèmica. I bueno, dir això, que em sap greu que no farem col·loqui perquè a mi m'encanta la reacció de la gent i sempre aprenc alguna cosa quan explico coses semblants, no? Però bueno, tindrem l'ocasió en la biblioteca, no, de que si algú em vol fer preguntes i de més, doncs jo encantada. I també he portat uns pamflets, si algú té interès, tant del meu institut, per si hi ha gent interessada en la recerca que fem i de més, sempre estem buscant becaris, vull dir, per si coneixeu gent, i després de la novel·la, tant en anglès com en... Ha sortit en castellà i català i ara estem en vies que igual surt en anglès. Molt bé. Moltes gràcies.